Bon vespre. Benvinguts a aquest concert de Nadal que vos oferirem la Coral Barmada Catalana de Sant Pere i la Coral Llagostera. Per primera vegada feim una actuació conjunta per a Rossi Cabrera, que poden fer moltes, espero que vos agradeu. En primer lloc actuarà la Coral Barmà, que vos oferirà una sèrie de cançons populars relacionades amb Nadal, i després, a continuació, actuarà la Coral de Rosina i acabarem conjuntament les dues corals, sempre baix la direcció de Tomeu Ginat. Ara que arriba Nadal, un record especial per a tots els nostres cantaires que han perdut qualcú durant tot aquest any, i permeteu que faci una menció especial a Francisc Carracona i a en Joan, perquè tenim un sentiment especial cap a ells. Per tant, aquest concert li volem dedicar a ells. Esperant que ho disfruteu, que vos ho passeu bé, i sense més preàmbuls comencem. Gràcies.
Rosa, rosa,
Oh
Per tant, l'altre també quedar convidat a venir, perquè se'ns l'altre una altra sentit. Tots cantarem ara. L'altre un sentiment i un altre un segon. Allà en un passeig.